Operació a la barriada palmesana de Sant Galau per retirar els vehicles que tenen alguna irregularitat. De moment, la grua se n'ha duit 35 cotxes al depòsit de Sant Roland i s'espera que siguin més. La policia local retira de la circulació els vehicles sense assegurança, amb deutes pendents o que no tenen passada a la ITV. Els agents miren amb lupa que els cotxes tinguin tota la documentació en regla, tant dels que estan aparcats com els que estan circulant. Revisen que els vehicles estiguin assegurats, que no faci més de 3 mesos que els ha caducat l'ITV o tinguin algun deute pendent amb l'administració. Creuen totes les dates amb els programes que tenim de la Direcció General de Tràfic, de l'Agència Tributària i de l'Agència Tributària de l'Ajuntament. Per tant, són vehicles que en un moment donat infringeixen una d'aquestes. Una quarantena d'agents s'han desplegat per Sant Galdeu avui de matí, però ja fa setmanes que revisaven els cotxes aparcats als carrers d'aquesta barriada. En total, ahir que vespre se n'havien identificat 90 que no tenien la documentació en regla o estaven abandonats i, per tant, eren susceptibles de ser retirats. Aleshores es va posar en marxa l'operació. Quan se detecta una zona, que això ja ho detecta la pròpia policia comunitària de cada un dels sectors, en els que hi ha una incidència especial d'aquest tipus d'infraccions, doncs fem aquest tipus d'operacions. De moment se n'han retirat 35 avui de matí. S'espera que siguin més. En una operació semblant a la barriada del Camp Redó es varen retirar una quarantena de vehicles dels 60 que s'havien identificat prèviament. No es descarten operacions similars a altres barriades.